La Sindicatura Municipal de Greuges ha fet 457 actuacions durant els primers 6 mesos de l'any. 221 són consultes que no han generat expedient davant de 31 queixes que sí que han estat presentades formalment. D'aquesta trentena de greuges rebuts, 22 han estat admesos a tràmit per la sindicatura local. La resta, al no ser de la seva competència, han estat derivats al síndic de Catalunya, ja que tractaven de temes com la llei de la dependència o la renda mínima d'inserció. La majoria de greuges corresponen a multes de trànsit amb intervenció de la grua municipal. També n'hi ha que tenen a veure amb la ubicació de contenidors, soroll i la targeta de transport públic té blanca. Per districtes, el 5 i el 4 són els que més queixes han fet i el districte 2 el que menys. Respecte als barris, destaca Can Aurell, seguit del centre Sant Pere, Torrent d'en Paraparres i Les Arenes. Del conjunt, 9 expedients, és a dir, el 41%, estan finalitzats, mentre que 13 es troben encara pendents de ser resolts. Destaquen també les dues actuacions d'ofici realitzades per la síndica Isabel Marquès, que a l'abril va renunciar al càrrec. La primera fa referència a l'acumulació de sancions a la zona blava, davant la qual l'Ajuntament ja està revisant l'actual ordenança que regula la parada, estacionament i retirada de vehicles de la via pública. La segona recomanació tracta la concessió excepcional d'una targeta provisional d'estacionament per a persones d'extrema gravetat. Des del consistori han respost que la regidoria de capacitats diverses i accessibilitat ja està treballant. El tinent d'alcalde i responsable de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha visitat aquest cap de setmana els voluntaris forestals en les seves feines diàries de control i prevenció. La visita s'ha iniciat al carrer Cisterna, a la seu dels voluntaris forestals, i ha continuat a la caserna dels bombers de Terrassa. Després s'ha traslladat a una de les zones de vigilància que estableix l'agrupació de defensa forestal a l'urbanització de Can Gunteres, que permet una visibilitat molt bona de tot el territori. Posteriorment, s'ha visitat la bassa situada a la masia de Can Font de Gaià. És una de les basses de què disposen els bombers per lluitar contra els incendis amb una capacitat per 210.000 metres cúbics d'aigua. Des de l'Ajuntament s'ha lloat la feina dels voluntaris forestals i s'ha destacat la bona relació entre totes les parts implicades perquè la vigilància funcioni. I al final això és una gran família de voluntaris a Terrassa. En aquesta agrupació en tenim aproximadament uns 200 que puguin actuar, que tinguin carnet, el coneixement per actuar, són aproximadament entre 40 i 50, i per tant, escolta'm, estem encantats de que així sigui. Al final de la temporada sempre fem un superet en agraïment a tot aquest esforç, que és impagable. De fet, si haguéssim de pagar totes aquestes hores, doncs no podríem. Durant la visita, els voluntaris forestals han fet algunes demandes al regidor per intentar millorar el servei que ofereixen. Demandes sempre n'hi ha, millores a fer també, estem visitant camins, estem vingut a visitar les basses, tot això doncs té un manteniment. També s'ha de dir doncs que a banda de la subvenció de l'Ajuntament hi ha les subvencions doncs de la Generalitat i de la Diputació, però bé, coses a fer sempre n'hi ha. Els cotxes, doncs bueno, anem renovant a la mesura del possible el material. Els voluntaris forestals disposen de dos punts de control de tot el territori, el que està situat al pi de Can Gunteres i el de Campo Alt. D'aquesta manera, poden detectar les columnes de fum de possibles incendis i, habitualment, fer la primera intervenció contra el foc abans de l'arribada dels bombers. L'inici de la temporada de vigilància contra incendis va començar el passat 15 de juny i té previst acabar el proper 15 de setembre. No obstant això, depèn de la meteorologia i del risc d'incendis, es pot allargar algunes setmanes més. Aquests voluntaris són els que formen part de l'agrupació de defensa forestal de Terrassa, conjuntament amb l'Ajuntament, els propietaris forestals i el Centre Excursionista de Terrassa. Terrassa ha viscut la seva primera Pride després de les que s'han celebrat a Sitges, Madrid i Barcelona. Els actes han començat al matí a la plaça Salvador Espriu amb activitats pensades pels més petits com una xocolatada o una guerra d'aigua. A la tarda ha arribat el plat fort. Pocs minuts després de les 7 ha donat el tret de sortida a la manifestació que ha recorregut el trajecte entre la placeta de Saragossa i la plaça Salvador Espriu, convertida en l'epicentre de les reivindicacions del col·lectiu LGTBI. Enguany, la Pride està dedicada a les persones transsexuals. Des de l'organització han destacat que ja és hora que hi hagi avenços en el sistema sanitari estatal i més rapidesa perquè les persones que ho necessitin puguin canviar de nom i no tardin anys en aconseguir-ho. Ja parlo ja del govern, sanitat. Sobretot ara, quan assisteu en el manifest, llegiré unes quantes coses que realment la sanitat, la llei, encara està allà difícil de dir. És molt difícil canviar-te el nom
quan ets una persona trans. Pot trigar-te anys. I és una vergonya en el segle XXI que encara passi això. El recorregut de la manifestació ha estat animat pel grup local Black Tocada, que no ha deixat de fer moure el públic amb la percussió durant tot el trajecte. Un cop a la plaça Salvador Espriu, s'ha llegit el manifest on s'ha reclamat a totes les administracions més rapidesa per posar-se al dia. Els mitjans de comunicació també han rebut de qui se'ls ha demanat una visió respectuosa i inclusiva que acabi amb els estereotips creats per la ignorància i que condueixen a la transfòbia. Posteriorment ha intervingut la regidora de Polítiques de Gènere i LGTBIQ, Lluïsa Melgares. Un cop acabades les intervencions, s'ha donat per iniciada la festa amb les actuacions de Carles Salsa, Mina de Pop, Kenan G, Mateo Boca i Drac Satanassa. La festa reivindicativa s'ha donat per tancada a les 12 de la nit. Les crítiques de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres a l'actual model de festa major han donat fruits. Les dues formacions han aconseguit el compromís de l'equip de govern per revisar els protocols de la festa, per actualitzar-la. Tot i que els dos partits van portar el tema al ple del mes de juny en forma de proposta de resolució per ser debatuda per totes les forces, finalment la van retirar a petició del govern per poder treballar-hi amb el màxim consens possible. Ara s'ha tancat un acord de Junta de Portaveus que també ha recolzat el Partit Popular, però que ha rebut l'abstenció de Ciutadans i la CUP. El document consensuat per bona part dels partits concreta que serà la Comissió de Cultura Popular la que iniciï el procediment i s'encarregui de designar la composició d'un grup de treball específic. El ple haurà de ratificar aquest primer pas. Posteriorment es crearà una taula de treball que revisarà els protocols de la Festa Major de Terrassa per adaptar-los a l'actualitat. Alhora es pretén fer la celebració més participativa i inclusiva per continuar preservant la convivència. Aquesta taula haurà d'estar formada per una representació de tots els actors implicats en la festa. Pel que fa al contingut dels temes, es revisaran aspectes com el paper de les entitats en l'organització, els criteris de selecció dels artistes i la potenciació dels festivals i dels artistes locals. També es debatrà sobre la inclusió d'actes específics per a determinats col·lectius o la tasca educativa i divulgativa de la Festa Major. L'acord també proposa demanar a la Regidoria de Cultura que posi a disposició d'aquesta comissió i del grup de treball el personal tècnic necessari per afrontar les tasques d'ordre administratiu i tècnic. L'Associació de Trabucaires de Terrassa ha commemorat un any més l'assalt carlí que va viure la ciutat el 22 de juliol del 1872. El primer enfrontament l'han representat a la plaça Mossèn Jacint Verdaguer, davant de Correus, i la segona a la placeta de Saragossa. Rememorem doncs, que els carlins van segrestar un tren a Manresa, van arribar aquí a l'estació del Nord, quan això no hi havia res, de fet ni això ni un tros de carrer avall, és maco de repassar el plano d'aquella època. Doncs va arribar un escamot carlí, el nombre de carlins que van arribar era molt variable, però bueno, i van anar baixant. Van haver-hi dos escamots, un que anava, va anar a buscar l'alcalde i l'altre que se'n va anar directament a l'Ajuntament a saquejar-lo. La novetat d'aquest any és que no s'ha fet l'acte d'anomenament del Trabucaire d'Honor 2016, ja que divendres no es va poder fer la cerimònia oficial per culpa de la pluja. El títol el rebrà la Cèlia Ros el proper octubre. Des de l'entitat demanen que les persones que tenien entrades per l'acte de divendres les guardin o bé es posin en contacte amb l'entitat per recuperar els diners. Però ahir juliol havíem previst fer-ho amb un marc tremendament maco, que era el pati del Museu de la Ciència i de la Tècnica. Malauradament es va posar a ploure i, com tots esperàvem que parés en poca estona, no va parar, no va parar, no va parar i no vam tenir més remei que suspendre'l. Tenim el lloc per concretar, però es farà el concert. L'espectacle audiovisual suspès divendres es farà probablement el cap de setmana del 22 i el 23 d'octubre, quan també es farà el nomenament oficial de Cèlia Ros com a trabucaire d'honor. Respecte a la recreació de la Sal Carlí del 22 de juliol, els federins han acabat el monument en record de Jaume Jové i Valentí Alagorda, els dos agarencs morts en aquell atac quan van anar a defensar l'Ajuntament del saqueig carlí. El Natació Terrassa és el nou campió d'Espanya juvenil de waterpolo després d'imposar-se amb claredat a la final per 6-13 contra el Real Canoe. Els anfitrions de la final també s'han endut el títol individual de jugador més valuós amb la figura d'Álvaro Granados. Tot i la diferència de gols, al primer quart els dos equips han jugat més al tanteig i els porters han estat a un gran nivell,
El marcador l'ha obert el Canoe amb un gol de José Gómez i l'ha igualat en Jordi Chico. En els 3 minuts que quedaven de quart, el marcador ha mantingut l'empat a 1. En el segon quart, hi ha hagut intercanvi de cops en els primers 4 minuts amb gols a cada porteria i amb protagonisme clar de Bernat Sanahuja del Terrassa i Guillermo Saiz del Canoe. El madrileny ha situat el 2-1 al marcador i 30 segons després ha empatat Bernat Sanahuja. De nou Saiz ha anotat i de nou Sanahuja ha tornat l'empat al marcador. 3-3 i el partit que no es decanta per ningú. Fins que manca de 2 minuts per arribar a la mitja part, els visitants s'han posat les piles i han clavat un parcial de 0-3 al Canoe abans d'arribar a la mitja part amb gols de Jordi Chico, Oriol Rodríguez i Álvaro Granados. Mitja part i el marcador mostra una petita avantatge pel Natació Terrassa per 3-6. Comença el tercer quart igual com acaba el segon, amb un parcial de 0-3 pels anfitrions que amplien la distància fins al 3-9 amb Granados, Marc Salvador i Albert Soto com a protagonistes. El tercer quart acaba amb un parcial guanyador pels agarencs de 2-4. El marcador deixa un 5-10 a favor dels de Didac Kovács a l'inici dels últims 7 minuts de partit, una distància suficient que Oriol Rodríguez, Àlex de la Fuente i de nou Bernat Sanahuja han ampliat encara més fins al definitiu 6-13. El gol de l'honor en el darrer quart pel Canoe l'ha marcat Rubén González. El Terrassa és un equipo excelente, un equipazo, y estoy muy orgulloso de mis jugadores de que hayan podido dar la cara. Nos falta fuelle, tenemos un banquillo más corto, ellos son 13 jugadores que van, pues eso, muy duro desde el primer minuto, y en el momento que te descuidas 3 minutitos, pues nos han llegado 3 o 4 goles que han roto el partido, y a partir de ahí es mucho más difícil. Semblava que haver guanyat ja el Barceloneta, ja ho teníem tot fet, no? Ja dius, bueno, ja hem arribat aquí, ja aquest campionat és nostre, només faltava que toquessin la copa. Ah, no, s'han hagut de posar el mono de feina a la segona part, i és el que tu dius, entre la segona i la tercera, pues, l'equip ha estat jugant com ha estat jugant els 3 dies. El tercer lloc del campionat d'Espanya juvenil ha estat per l'Atlètic Barceloneta, que s'ha imposat clarament davant el Natació Barcelona per 3-14. L'Associació de Bàdminton Terrassa ha celebrat aquest divendres una jornada d'exhibició i de portes obertes amb l'objectiu de donar a conèixer l'esport a la ciutat i fer créixer l'entitat. L'acte també ha servit per tancar la temporada i tractar de captar nous adeptes per després de l'estiu. Tot i que el bàdminton és un esport de tradició oriental, la seva pràctica està en constant creixement entre alguns països europeus. Aquesta afició s'ha vist incrementada a Espanya després dels 2 campionats mundials guanyats recentment i de manera consecutiva per l'andalusa Carolina Marín. El bàdminton aquí és poc conegut. Érem uns quants amics que vam decidir realment tirar endavant aquest projecte. Van decidir uns quants iniciar-lo com a associació. Aquesta associació va néixer fa gairebé els 8 anys i des de llavors hem anat sent una mica inconstants, no?, en quant a influència de la gent. El club compta actualment amb una 50ena de jugadors, d'entre els quals destaquen noms com el del veterà Erling Wittstein, que amb 72 anys ha guanyat el campionat d'Espanya de la seva categoria, el seu fill Christian, campió estatal de veterans en dobles, Joachim Jakubic, guanyador del circuit català, o el jove David Isla, sotscampió de Catalunya de bàdminton escolar. Però deixant de banda la vessant competitiva, aquest esport compta també amb molts aficionats amateurs, que treuen profit de numerosos beneficis socials i saludables. Estem encantats perquè realment aquest esport és algo que pot anar des de les nenes petites que hi ha allà al fons, com a la gent gran, com jugar tant dones i homes juntament, és a dir, fer equip. Va molt bé per treure l'estrès, va molt bé per mantenir-se en forma, i és un esport que inclús tenint, anava a dir, no sent gras, sinó tenint una forma física que a priori sembla que no sigui la més correcta o ser un atleta, pots aconseguir un molt bon resultat. Des del club fan una crida a terrassencs de totes les edats, convidant-los a que s'acostin al pavelló de Sant Llorenç a fer un tastet d'un esport que és olímpic des dels Jocs de Barcelona 92. Actuació impecable dels Minyons de Terrassa en l'actuació La Diada de les Santes de Mataró, celebrada aquest diumenge, on han actuat amb els castellers de Vilafranca i els anfitrions, els capgrossos. La colla de la camisa malva ha plantat un imponent 9-8 i també la torre de 9 amb forra i manilles. Els Minyons han descarregat la torre amb solvència en primera ronda. En segona han portat l'únic castell de la gamma de 8 que estava programat d'inici, considerat però també un castell de gamma extra per la seva extrema dificultat, el 9-8, coronat en aquest cas amb 3 enxanetes. Els Minyons el van estrenar el 2014 i des de llavors l'han descarregat els 13 cops que l'han portat a plaça. A la tercera ronda, els de la camisa malva han descarregat el 4-9 amb forra. Els capgrossos han celebrat la seva Diada de les Santes del seu 20è aniversari amb una tripleta màgica descarregada.
La d'enguany també ha servit per recordar el desè aniversari del fatídic accident que va causar la mort de Mariona Galindo, que es va despenjar des del pis de 2 de 4 de nou en forra. Per la seva banda, el regal de l'aniversari l'han portat els castellers de Vilafranca, els quals han descarregat el 3 de 9 en forra i l'agulla, el castell més important mai vist a Mataró i el primer 3 de 9 espadat de la temporada. A la ronda de pilars, els verds han posat la cirereta amb l'emmanillat de 8. Festa de cloenda dels cursos de formació musical dels Bucs de la Casa Bauman. En un concert que s'ha hagut de celebrar dins del Bauhaus degut a la pluja, usuaris i professors han pogut demostrar aquest divendres el nivell assolit durant els 4 mesos de classes d'iniciació. Fins a 45 alumnes han gaudit del març al juliol d'alguna de les 6 propostes d'aprenentatge musical programades. A més dels cursos de guitarra acústica, guitarra elèctrica, baix, bateria i cant, la novetat d'aquest any ha estat el taller de gravació i producció Home Studio. És aquesta necessitat que hi ha darrerament de que la gent es vol gravar a casa i llavors ho hem fet amb el Pol Ortega i ha ensenyat les nocions bàsiques per poder-te gravar a casa teva, no? Amb les limitacions que això comporta, però és un curs que encara no havíem fet mai aquí als Bucs Bauman. La iniciativa està destinada a usuaris de totes les edats interessats en adquirir els seus primers coneixements en l'àmbit de la música. Diversos músics professionals de la ciutat imparteixen les sessions de cada instrument en grup. Un cop acabat el curs, l'oferta per continuar aprenent es diversifica. Són aquestes coses molt bàsiques d'iniciació que et permeten, un cop acabes el taller de 4 mesos, doncs decidir-te si vols continuar ampliant els estudis i anar-te'n a qualsevol escola de música que hi ha a la ciutat o simplement quedar-te aquí i pel teu compte doncs, continuar o formar-te a través de 1000 canals que hi ha, no? Pel que jo pensava que jo podria fer de mi mateix, a complir-hi de sobres. Vull dir, ara me'n veig capacitat de passar-me força estona tocant no sé què, però sona i sona bastant bé, com a mínim no em fa mal a l'oïda ni a la família. Vull dir que la veritat és que he assolit un nivell que crec que és molt millor del que jo em pensava al començament del curs. Situats als baixos de la Casa Bauman, els Bucs actuen com espais d'assaig equipats amb amplificadors, bateries i equips de veu. Des de la seva creació, ja fa 15 anys, aquests locals han acollit els tallers de formació musical de forma ininterrompuda. Aquest divendres el Ballet de Moscou ha tornat a l'escenari del Centre Cultural i ho ha fet portant a escena la Bella Dorment de Tchaikovsky. Aquesta actuació s'enmarca en la gira d'estiu que recorrerà diverses ciutats d'Espanya. Aquest clàssic és una de les grans partitures per ballet del compositor rus, juntament amb el Llac dels Cignes i el Trencanous. La companyia, una de les més reconegudes per la crítica internacional, ha ofert aquest espectacle basat en el llibre de Charles Perrault, un dels contes de fades més coneguts de tots els temps. L'obra, dirigida per Timur Faiziev i amb els solistes Cristina Terentiev i Alexei Terentiev, es tracta d'una versió original íntegra amb coreografia de Marius Petipa ambientada al 1890. No és el primer cop que aquest elenc rus visita Terrassa. El juliol de l'any passat va representar el Llac dels Cignes per celebrar el seu 25è aniversari. El Ballet de Moscou té un extens repertori on destaquen títols com El Llac dels Cignes, Trencanous, La Bella Dorment, El Somni d'una nit d'estiu. El va fundar el coreògraf i ballerí rus Timur Faiziev el 1989. La companyia està formada per alguns dels ballarins i coreògrafs russos més destacats. Amb més d'un miler de representacions i més de 60 gires per tot el món, fan que sigui un dels ballets amb més prestigi a nivell internacional.
Aquest dissabte hi ha hagut el segon espectacle de Terrassa Secreta, una peculiar proposta cultural en què una quinzena de persones queden sense saber quin espectacle aniran a veure. Aquest cop els participants s'han trobat a la plaça de mossèn Cinto Verdaguer i s'han dirigit a la terrassa d'un particular, escenari de la proposta. Allà els esperava l'actor Marc Barbena, que ha interpretat el monòleg El transportista d'orgues, escrit i dirigit per Helena Codorniu. Una butaca ha estat l'únic element escenogràfic. El transportista d'orgues explica com un home seu, cansat i melangiós, sobre la seva única cama. Només té la companyia de la dona de fer feines. Convençut que no el pot entendre, perquè és bielorussa, decideix explicar el seu secret. Queden dues actuacions més de Terrassa Secreta, el 17 de setembre i el 15 d'octubre. Per apuntar-s'hi cal fer-ho per correu electrònic o per telèfon. Els 15 espectadors s'escolliran per rigorós ordre d'inscripció i l'activitat val 12 euros.